Em dic Conxa Rodríguez Prieto i sóc professor de la Universitat de Girona. Sóc especialista en algues marines. El Mediterrani és un mar molt petit. Fa només 3.800 quilòmetres de llarg per 800 quilòmetres d'amplada i, per tant, és un mar que es pot considerar molt petit en relació als oceans del planeta. I és un mar molt tancat, perquè només té dues obertures naturals, que són l'Estret de Gibraltar, que és petitó, però encara una altra obertura més petita, que és l'Estret dels Dardanels, que ens separa del mar de Màrmara i del mar Negre. I després té una obertura artificial des del 1869, que és el Canal de Suez. És un mar molt poc profund, perquè fa de mitjana 1.400 metres de fondària, mentre que la resta de mars i oceans del planeta de mitjana tenen 3.800 metres. L'aigua de la Mediterrània s'escalfa molt més de pressa que la dels oceans, per tant, tenim molt més números per tenir problemes amb el canvi climàtic, perquè s'escalfa més de pressa, i a més és un mar més salí perquè està tot el rato evaporant-se l'aigua a més velocitat que la velocitat a la que s'evapora a l'Atlàntic. La Mediterrània té una diferència molt notable amb els altres mars del planeta i és que no té marees. És un mar molt oligotròfic, és a dir, hi ha molt pocs nutrients a l'aigua. Llavors, per això són tan importants els temporals, perquè tots els nutrients que arriben pels rius, per exemple, o dels continents, van a parar l'aigua i s'enfonsen cap al fons marí, no? Cap a la zona abissal. Llavors, els temporals són necessaris per posar en circulació aquests nutrients que estan al fons marí, però també és molt important la tramuntana, perquè la tramuntana el que fa és arrossegar l'aigua superficial, refredar-la i arrossegar-la cap al sud. I quan arriba al sud, com aquesta aigua freda pesa més que l'aigua calenta, s'enfonsa en el Mediterrani i provoca una convecció, és a dir, l'aigua s'enfonsa per aquí i puja aigua profunda cap a la superfície molt rica en nutrients. I aquesta aigua profunda, amb un episodi de tramuntana forta, d'una o dues setmanes de tramuntana forta, ens pot portar nutrients des de 1.000 metres o més de fondària. Per tant, és superimportant que hi hagi tramuntanades de tant en tant per augmentar la productivitat de la zona superficial. Si no, els nutrients van sedimentant i a la zona superficial es quedaria totalment eixuta, sense nutrients i pobra i no productiva. Per tant, necessitem temporals i necessitem tramuntana.